Moltes gràcies, president. La setmana passada vaig assistir al debat d'investidura del senyor Núñez Feijóo. El seu candidat va dir en diferents ocasions que havia guanyat les eleccions. Mentre això passava, vostès registraven aquí al Senat aquesta moció, que és una moció de perdedors. Vostès volen que el Senat manifesti que l'altre candidat possible no pacti amb ningú, que renunciï a ser president. Segons vostès, només poden pactar els grans partits espanyols. Per vostès, els votants dels altres partits no existeixen. Després ja poden anar parlant d'igualtat entre ciutadans. Vostès estan enfadats amb tothom, els primers amb vostès mateixos. No hi ha res pitjor a la vida que fer-se trampes al solitari, dir que has guanyat quan saps que has perdut. Ens presenten aquesta moció de perdedor, una moció en blanc i negre, amb música de nodo de fons. És una moció antipolítica, antidemocràtica, perquè renega del sistema parlamentari. Per això hem presentat una esmena de substitució, perquè creiem en la política en majúscules, com a eina per donar resposta als reptes que avui tenim, i la negociació, els acords, amb compliment garantit i avançat, allò que es diu de cobrar el comptat. Nosaltres ja ho vam dir, si som decisius, res tornarà a ser igual. Així doncs, en el cas de Catalunya, cal identificar adequadament els elements del conflicte. Fer veure que no existeixen o ignorar-los no permet en cap cas resoldre el conflicte. Com molt bé va dir el president Carles Puigdemont, que per si no ho saben, senyor Silvan és eurodiputat, no fugat, eurodiputat. Alguns d'aquests elements són la sentència del Tribunal Constitucional de 2010 contra l'Estatut aprovat pel Parlament de Catalunya, les Corts Espanyoles i en referèndum. És incompatible amb el pacte constitucional del 78. Sense aquella sentència no es pot entendre res del que ha passat a Catalunya. Recorden la recollida de signatures contra l'Estatut promoguda pel Partit Popular? Écheme una firmita contra Catalunya. Que simpàtics, oi? Recorden el ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, afirmant miserablement que les hemos destrozado el sistema sanitario catalán? Sort que el senyor Feijóo va dir que vostès estimen Catalunya. Doncs ho dissimulen molt bé. Totes aquestes actuacions van ser i són un atac als 7,5 milions de catalans. Votin el que votin. Com també l'incompliment dels pactes significativament de les inversions, l'ofec sistemàtic de l'economia catalana, amb els 22.000 milions d'euros que cada any se'n van a Espanya i no tornen. Se'n van a Espanya i no tornen. 2.786 euros per cada català cada any. Molt bé, no? Del qual també n'és exemple dolorós la seva estratègia de canvi de seus empresarials incentivat per un reial decret de mesures urgents aprovat pel govern espanyol que va comptar amb la vergonyosa ajuda de Felip VI i que encara està vigent. L'aplicació salvatge de l'article 155, que vostès no estan tan contents, quin fàstic. 155, sí, sí, de la Constitució per dissoldre el Parlament, destituir el govern, intervenir l'autogovern en greus afectacions a l'activitat econòmica que acaben pagant tots els ciutadans de Catalunya. La criminalització del fet històric del referèndum de l'1 d'octubre com a resposta legítima del poble de Catalunya a totes les negatives de resoldre les demandes anteriors que els seus representants democràtics han anat elevant els poders de l'Estat. La por ellos, de l'1 d'octubre i dies següents, amb els famosos piolins, ho recorden? Jo sí que ho recordo. I això ho va manar el seu ministre de l'Interior, pagant a gent indefensa, estirant-li dels cabells, donant-los cop de porra. Aquesta és la seva política de diàleg. La porra, el a por ellos y el ordeno y mando. Vergonya. Això és el que guia el Partit Popular. Mirin, Catalunya és una nació, una vella nació europea que ha vist atacada la seva condició nacional pels règims polítics espanyols des del 1714, fet pel qual veuen la seva independència política l'única manera de continuar existint com a nació. Per tot això, la nostra esmena de substitució,
que insta a una negociació que pugui culminar d'una vegada per totes amb un pacte històric que tingui en compte que Catalunya és una nació. I per això esperem que l'acceptin de bon grat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Clarías. Moltes gràcies, president. Bé, vostès segueixen repetint que han guanyat les eleccions, doncs m'hauran de fer un curset. Com és que el president no es diu Núñez Feijóo? Perquè, clar, és una manera molt rara de guanyar eleccions. I això vol dir que aquí al Senat poden tenir majoria absoluta, però la veritat absoluta no la tenen ni de lluny. Mirin, l'1 d'octubre no va ser un delicte, com tampoc no ho va ser la declaració d'independència ni les protestes massives contra la repressió i la sentència del Tribunal Suprem. L'abandonament de la repressió a l'independentisme democràtic és una exigència ètica i ha de ser un abandonament permanent. Això és a l'abast del Parlament espanyol, a través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió espanyola iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre de 2014, fixant com a únics límits els definits pels acords i tractats internacionals que fan referència a drets humans, individuals i col·lectius, i a llibertats fonamentals. Per a comprendre la necessitat d'una amnistia, com va dir el diputat Josep Pagès, cal primer entendre el seu sentit. I en el conflicte entre Catalunya i Espanya, on els fets judicialitzats mai han estat delictius, aquest sentit no pot ser el de perdonar l'independentisme, sinó el de reparar la injustícia que el conflicte polític ha generat. Repeteixo, no es tracta de perdonar l'independentisme, sinó de reparar la injustícia que el conflicte polític ha generat. Una injustícia resultant de la utilització espúria i abusiva del sistema judicial, danys de l'aufer, que només una mesura legislativa clara, concreta i que molt especialment ha de ser tècnicament indiscutible, pot deixar enrere. Més enllà de retòriques partidistes, l'autèntica desjudicialització implica que l'Estat assumeixi que ha de deixar de perseguir el contrari com si es tractés d'un delinqüent. Deixar de perseguir el contrari com si es tractés d'un delinqüent. El compromís de Junts per Catalunya amb la independència de Catalunya segueix intacte, com ho és la voluntat de fer-la possible a través de la política. Per poder exercir-la, però, és imprescindible fitar l'altre en igualtat de condicions. Avui la xifra de més de 3.000 represaliats ens mostra el resultat de la causa general contra Catalunya. Per això és imprescindible una amnistia, per això és imprescindible, que signifiqui un punt de partida de la resolució del conflicte. Junts per Catalunya no ho hem estat esperant l'oportunitat per fer el que s'havia fet fins ara, perquè s'ha demostrat que no ha donat resultats positius. Per això nosaltres ho plantegem ben diferent. Res tornarà a ser igual. Com he dit abans, per tot això cal una negociació que pugui culminar amb un gran pacte històric. Cal un pacte històric per solucionar el conflicte. Senyors del Partit Popular i senyores del Partit Popular, és l'hora de la política. No és l'hora ni de la venjança política ni de la persecució política, per molt que els hi agradi. Repeteixo, és l'hora de la política. No defraudin a la política. Moltes gràcies. Gràcies.